Centenars de persones han aprofitat el diumenge al matí per visitar la Fira de Sant Ponç de les Franqueses. Un cop més, la mostra ha servit per veure tot tipus d'oficis tradicionals i artesans i, de pas, per entretenir els més petits de la casa. Aquesta ha estat la 25a edició d'una fira que va crear l'Associació Cívica i Cultural de Corró d'Avall i que ara manté la continuïtat gràcies a l'Ajuntament. Ha fet la continuïtat d'aquesta fira, que veiem que també és important, que és en el mes de maig, que és un mes molt alegre per fer aquestes coses, i aprofitant aquestes sinergies, doncs, aquí col·labora, bueno, hi ha tallers i hi ha moltes coses, tant per infància com per joves, com per gent gran, vull dir, aquí es pot identificar tothom. Precisament els 25 anys de la fira coincideixen amb els 25 de la Cívica, una entitat que sempre ha aprofitat aquesta cita per homenatjar alguna persona o grup del municipi. Aquesta vegada el reconeixement ha estat per la revista Garbuix, que també celebra un quart de segle. Ha fet entrevistes, ha anat a trobar una mica la història del poble a partir d'entrevistes, de recerca, de parlar amb la gent, i s'ha obert sempre, ha estat sempre obert a tothom qui volia participar, escriure, sigui a nivell d'opinió, a nivell d'escriure petits fragments, petites històries, petits contes, receptes de cuina, vull dir, ha estat obert al poble i segueix obert al poble. Durant tot el dia, la Rambla de Corró d'Avall s'ha omplert d'activitats, amb actuacions de l'Escola de Música i d'entitats com els Diables.